passa? En aquesta escola hi ha molts records viscuts. Recordo el primer cop que ens van veure. Les dues eren noves. Sí, i també van entrar amb nosaltres el John, la Melanie, la Helena, la Natàlia i més tard el Víctor, la Marina, l'Alejandra i la Emma. És veritat, a partir d'aquell moment hem viscut moltes experiències junts. Com per exemple, el factor era, que sempre érem els mateixos qui xerràvem. Sí, i el segon pel nostre company Richard va enganxar la plasterina a la paret. Però no ens oblidem de les colònies d'aquests anys, especialment les de tercer, que van ser al nostre càmping Tamarit Park Resort. Sí, però van ser les millors gràcies als nostres tutors que ens han estat ajudant durant aquests anys. Tens raó. Ara donem pas a ells que tenen una sorpresa preparada per nosaltres. Resulta que ens hem posat nosaltres de sorpresa i és que els tutors no estaven des d'això. I és que ens havien dit per activitat informativa que no ho fem. I nosaltres, unes que som, ens hem ignorat. Vale. I una altra sorpresa és que pugi, si us plau, la Marisol. Marisol, sí. També hi ha coses per tu, esperem que t'agradi i que valeixis molt. Realment tenien raó, això no estava contemplat, no ho sabíem. És una nit màgica per tots, la veritat és que hem començat un espectacle aquesta nit. Hem recordat tots uns moments, diguem-ne que per nosaltres molt difícils de recordar, la primera vegada que tots tres estem tots a la tutoria i jo crec que ha estat un plaer per nosaltres que sigueu els primers. I la veritat és que ens emportem un record meravellosos, hem passat uns moments molt bons amb vosaltres, hem rigut molt, ens ho hem passat molt bé, ens ho heu posat fàcil, la veritat és això, i no us oblidarem mai, sabeu que sempre estarem aquí per vosaltres. Jo gràcies a tots i marxo que perdo el vol. Yo simplemente dos cosas. La primera de todas, Alan. No nos has hecho caso, ¿eh? El lunes que viene hay evaluación. Haz cálculo más. No pasa nada. Perfecte. Un mandado. Encima sin iniciativa. I la segona qüestió, és un honor per mi anunciar que sí,
la meva tutoria ha acabat guanyant la beca. Dit això, ens agradaria... Mireu. Està bé que canteu el nom del grup parlador, no passa res. La qüestió és que tenim unes paraules que us volem dedicar i creiem que la millor manera és que pareu atenció aquí i que deixeu la vostra imaginació una miqueta